Hola, què tal? Us saludo des d'Uppsala, Suècia. Em dic Josep Soler i soc de Sant Pere de Torelló. Treballo a la Universitat d'Estocolm, on faig classes i faig recerca sobre el rol de l'anglès en diferents contextos multilingües. Fins aviat! Hola, soc Magalí Martí Generó, investigadora especialitzada en microbiologia i bioinformàtica a la Universitat de Linköping, a Suècia. A la universitat generem coneixement, en el meu cas pel que fa a la implicació de la microbiota intestinal en el desenvolupament i salut dels infants. Hola, bones. Jo sóc en Jordi Perramon, de Manlleu. Actualment sóc el president de la divisió de dispositius mèdics de Verily. Verily és una companyia integrada al grup de Google. I nosaltres ens dediquem a veure com les noves tecnologies digitals poden integrar-se al sistema de salut de manera que la medicina sigui més barata i també més efectiva i funcioni millor. Hola, jo em dic Laura Prat, soc de Prats de Lluçanès i vaig estar 5 anys treballant a Madrid en una ONG especialitzada en educació i en equitat educativa i ara mateix em trobo a Barcelona treballant de docent en una escola pública i treballant amb el Consorci d'Educació de Barcelona acompanyant a centres que volen iniciar un procés de transformació educativa. Hola a tots, bon dia des d'Amsterdam. Soc l'Alfons Márquez i tinc una unitat de negoci IPAM. IPAM és una empresa que ajudem a companyies a esdevenir més competitives utilitzant tecnologies digitals. Bon vespre des d'Anvers, Bèlgica. El meu nom és Anna Rosanes i soc de Manlleu. Soc professora i investigadora sobre la malària i dirigeixo la unitat de malària al Departament de Biomedicina de l'Institut de Medicina Tropical d'Anvers. Hola, soc l'Alba Torrents des de la Universitat de Maryland a College Park. Estic de cap de Departament Enginyeria Civil i Medi Ambient i em dedico a temes de recerca sobre contaminació de terres i aigües. Salut a tots i fins aviat!